Nen, mira que m'acaben d'enviar. Mira això, tio. A veure, hola, dic Svetlana, necessito parlar amb tu. Tu, a mi també m'han enviat missatges d'aquests, Important, diu. És una estafa. Sí, vols dir? Clar que és una estafa. A veure, mira. Hòstia, mira la foto, nen, està ben bona, la pava amb ulls blaus. Està més clar que és una estafa, això. Diu, Svetlana Dramisinova. Svetlana Dramisinova... Rus, no? Sí. Svetlana Dramisinova, per on la poses, es estova. Perquè està molt bona. Envia-li. Mira que m'està parlant, mira que... Des de que et vaig veure per primera vegada, vaig enamorar-me a l'instant. Què està dient, aquest? S'està passant molt bé, el rus que està aquí darrere. A veure, mira, t'ha tornat a enviar un missatge, espera. Què diu? Estic aprenent a parlar català. Per poder parlar amb tu hem de parlar amb urgència. Què dic, això? Què és això? Jo què sé, no, envia-la a tomar pel cul. L'envio, No, sí. Vés-te'n a prendre pel... Però per què no m'estima? Si jo li volia demostrar el meu amor, havia après català a l'escola oficial d'idiomes. Эскизы. Комедия на каталанском языке.